Vaig a veure si la Conxita ha fet el canvi d'armari perquè dona una feinada i ella, amb els anys que té, haurà acumulat molta roba, segur que més que jo. Conxita, m'has Hola, sentit, oi? guapa Clara! Nena, això de l'edat que tinc, Que m'ha ja ho saps escapat. jo. No, que estàs molt bé. Una edat estupenda i el Ai, canvi això. d'armari sí que l'he fet, Sí? Ho tinc tot ben ordenadet. Però deus tenir moltíssima roba més. O no Bueno, ets de jo les el que que faig guardes? sempre... No, però saps què faig, Clara? La roba que et sobri, si està en bon estat, jo l'agafo en bosses i la dono aquí al barri, que hi ha una xarxa solidària. Doncs Sí, bé que fas. És important això, que pensem en els altres. Passa que és una llàstima perquè aquests dies que tenim ja això preparada la Rebequeta d'entretemps, doncs que no la podem aprofitar gaire perquè no sortim molt. no gaire, no amb la rebequeta. Bueno, ara tu que pots sortir, corre, què? Has Ui, sortit? he sortit algun dia, però no et pensis, perquè no m'agrada anar com una boja pel carrer i fent coses que encara prendré mal. I vull ser que la sortida amb normalitat estigui perfecta. Però sí que vaig fent la marxa, una marxa ràpida. Bé, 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 em vaig posant en forma a poc a poc. Ja està bé, jo també dono una mica de voltes a la manzana, I faig els meus exercicis físics de casa, que faig sempre. Aquells que em vas dir, jo també els practico. Fent així, amb els braços. Molt bé, a mi em va perfecte. Ai, que bo, tu. Ara em posaré a fer-los, Clara. Va, doncs et deixo que vagis fent. Vale, mua. Ens veiem per aquí, que m'agrada molt veure't per aquí. Un petó, A una mi també, abraçada. Adéu. Adéu.